La Ribera rebrà 296.000 euros de la Diputació per a restaurar 10 edificis emblemàtics d'un total de 9 pobles de la comarca. Entre els projectes coberts per aquest finançament està la rehabilitació de la portada barroca d'accés a la capella de Nostra Senyora d'Oreto o de Comunió, amb una subvenció de 30.000 euros. També el Cira rebrà 40.000 euros per a la restauració del conjunt de campanes de l'església de Sant Joan Baptista altres 30.000 euros aniran per a la consolidació de la muralla renaixentista de Cullera. El balà de la Ribera rebrà 15.000 euros per a la restauració dels rellotges de sol de la Casa Bou. També hi haurà intervencions al Farb, al Xemessí, Fortaleny, Montserrat, Sollana i Villanueva de Castellón. Des de 1999 i fins a l'actualitat, la Diputació ve destinant aquestes ajudes a la realització d'obres de restauració per a la conservació de béns immobles de la província de València beneficiant-se totes les comarques valencianes. Per a la convocatòria de 2012 que està en execució i on s'inclouen els projectes anteriorment esmenats, s'han destinat un total de 1.660.000 euros per actuar en 64 projectes.